Estat, unitat 4, llengua valenciana, primer, d'ESO. Hola, Pau. Ja has acabat els deures de matemàtiques? Jo no entenc algun dels problemes. Havia pensat que, com demà és festa, podríem quedar al matí i me'ls expliques. Si vols, després et quedes a dinar ací i veiem una pel·lícula. Per cert, ma mare m'ha dit que volíeu organitzar una festa sorpresa al teu cosí de Berlín. Si vols que et doni un colp de mà, estaré encantat. Les festes sorpresa són la cosa que més m'agrada del món. Fins demà, Ximo. Hola, Pau. Hola, Pau. Ja has acabat. Ja has acabat els deures. Els deures de matemàtiques. De matemàtiques. Jo no entenc. Jo no entenc algun dels problemes. Algun dels problemes. Havia pensat que. Havia pensat que. Com demà. Com demà és festa. Com demà és festa. Podríem quedar al matí i me'ls expliques. I me'ls expliques. Si vols, després et quedes a dinar ací. A dinar ací. I veiem una pel·lícula. Una pel·lícula. Per cert, ma mare m'ha dit que volíeu organitzar una festa sorpresa al teu cosí de Berlín. Al teu cosí de Berlín. Si vols que et doni un colp de mà, estaré encantat. Les festes sorpresa són la cosa que més m'agrada del món. Que més m'agrada del món. Fins demà, Ximo.